Bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'espectacle de Nadal de La Salle. Abans de començar, una informació d'aquí del teatre. Els que heu vingut amb el cotxet els hem deixat tots a la sala petita, per tant, quan sortiu, no patiu, que no us han robat, vale? Estan aquí al costat. I la segona informació també important, ja sabeu que per tema de protecció de drets d'imatge, per la sessió de drets que fan les famílies de l'escola, només l'escola pot enregistrar a l'espectacle. Llavors nosaltres tenim una càmera que està gravant el vídeo, tenim el fotògraf també que fa les fotografies i us les penja, vale? I jo us passarem els enllaços perquè hi tingueu accés, a part de que, evidentment, és de millor qualitat. Doncs res més, tot a punt perquè comenci l'espectacle avui del somni del Lluquet i el Rovelló. En una nit clara i tranquil·la, en un petit poble anomenat Betlem, hi havia dos pastorets molt curiosos, en Lluquet i en Rovelló. Ells eren amics de debò, compartien estones de pastura i alguna entremalia dura. A Betlem tothom els coneixia, la pastora que fila, la dona que renta i els pastors de l'eixida. Passejaven, cantaven, ballaven i reien fins que el sol naixia.
Després de tanta gatzara i amb la panxona ben plena, el Lluquet i en Rovelló es van endormiscar tot gaudint de la lluna plena. Somia que somiaràs i a Nadal arribaràs.
Lluquet, Lluquet, comença a fer molt fred. Ai, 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 que encara ens nevarà i un ninot de neu ens vindrà a visitar. Quin ensurt! T'he sentit sorolls ben forts. No tinguis por. Agafa la guitarra i canta una cançó. També cantaré jo.
quina bona olor, rovelló! S'acosta la nit de Nadal i haurem de fer un sopar com cal. Escudella i canelons, neules i torrons. Thank you.
Rovelló, necessitem trobar un bon bastó. Jo ja estic ben preparat. Mira quin bastó he trobat. Thank you.
Xuquet, Xuquet, mira quin estel! És l'estel de Nadal. Els reis de l'Orient el seguiran i el nen Jesús trobaran. I un regalet li donaran. Sí, sí.
Ei, rovelló, com és que hi ha tanta foscor? I no sents aquesta pudor? Ai, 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 que el dimoni escuat haurà arribat.
Ai, quina por que he passat. Aquests dimonis van ben espantats. Àngel, Gabriel, baixa del cel i espanta aquest dimoni cruel. Thank you.
Rovelló, rovelló, ens hem ben endormiscat. No sents les campanes tocar? Corre, corre, que fem tard. El nen Jesús ja és nat i la missa del gall ja ha començat. El Nadal hi ha arribat. I quina pau ens ha portat. A Lluquet i en Rovelló han après una bona lliçó. Que bonic és compartir, estimar i abraçar. Viure en germanor és el camí per aconseguir un món millor.
Mares i pares, si us plau, espereu-vos a marxar, que surtin tots els nens de la sala. Ja sabeu que els infants marxaran amb les seves mestres cap a les classes i els podeu recollir en l'horari habitual a l'escola, però primer hem de deixar que surtin ells, perquè si no, després els perdrem pel camí. Espero que us hagi agradat l'espectacle d'avui, aquest cant a la Pau. No és gens fàcil tenir aquí a sobre de l'escenari més de 200 artistes que ho han fet superbé. Gràcies, evidentment, a l'ajuda dels tècnics de l'Ateneu, a l'Arnau, també a Laura, que està per allà dalt. Si us heu fixat, també hem tingut tres tramullistes adolescents, la Gala, la Mercè i en Blai, que han estat ajudant muntanyes, muntanyes estan per aquí darrere, també. A les mestres de l'escola, que porten molts dies, moltes hores dedicades a això, i sobretot, com no, als tots els infants, i en especial el Lluquet i el Rovelló, el Jan i en Guiu, que ho han fet superbé. Per acabar, només desitjar-vos, encara que falten 3 dies perquè s'acabi l'escola, que és el dimecres, a tots i totes, bon Nadal, bones festes i que ho passeu molt bé en família. Moltes gràcies.